Ei, hola! Mira, m'he trobat aquesta llàntia i estic netejant-la per veure si en surt un geni. La veritat és que si apareix, no sé què demanar-li. M'ho hauré de pensar bé, perquè com que normalment només concedeixen 3 desitjos... I tu, saps què li demanaries? No? Doncs queda't amb mi fins al final del vídeo i a més de donar-te idees per si se t'apareix el geni de la llàntia, t'explicaré com expressar preferència o desig en català. Som-hi! En català, per indicar preferència o desig, fem servir un verb que indiqui preferència o desig acompanyat de la conjunció que i d'un verb en subjuntiu. I abans que ho preguntis, podem usar verbs com preferir i estimar-se més per indicar preferència i verbs com voler o desitjar per expressar desig. I per cert, no confonguis la locució estimar-se més, que té el mateix significat que preferir, amb el verb estimar, d'acord? No tenen res a veure. Fixa't en els exemples. Desitjo que les vacances durin més dies. Això és un desig. M'estimo més que plogui de nit. I això és una preferència. I en aquests dos casos, observa que el verb de desig o de preferència va en present d'indicatiu, desitjo, m'estimo més, i el verb de l'oració subordinada va en present de subjuntiu, durin, plogui. Dos exemples més. Voldria que em toqués la loteria. Un altre desig. Preferiria que la jornada laboral fos més curta. Una altra preferència. Ara bé, fixa't que aquesta vegada no he fet servir el present d'indicatiu i el present de subjuntiu, sinó que he usat el condicional a l'oració principal, voldria, preferiria, i l'imperfet de subjuntiu a la subordinada, toqués, fos. Per cert, t'he deixat un enllaç a la descripció del vídeo amb els models de conjugació del present i de l'imperfet de subjuntiu per si necessites revisar-los. Però tornem als exemples. Quina diferència hi ha entre les estructures en què hem usat el present i aquestes altres en què hem usat el condicional? Ho saps? Comparem la mateixa oració usant les dues formes. Vull que el meu pis sigui més gran. Voldria que el meu pis fos més gran. Què dius? Ho saps? Doncs la diferència és que amb el condicional suavitzo la petició i puc suavitzar-la perquè potser tinc poca confiança que es compleixi o potser perquè vull ser menys directa o més educada a l'hora de fer-la. Sigui com sigui, l'important aquí és que usis bé la correlació de temps verbals, present d'indicatiu amb present de subjuntiu i condicional amb imperfet de subjuntiu. Ja per acabar, fixa't en aquests dos últims exemples. Voldria que els unicorns existissin. Voldria saber fer màgia. T'has adonat que la primera, el verb de l'oració subordinada està conjugat, existissin, i a la segona està en infinitiu, saber? Per què? Exacte! Té a veure amb el subjecte de l'oració. Mira, en el primer exemple, el subjecte de l'oració principal és jo voldria, i el subjecte de la subordinada és els unicorns. Els unicorns existissin, per tant, no coincideix. I, en aquest cas, fem servir el subjuntiu. En canvi, en el segon exemple, el subjecte fa referència a la mateixa persona. Jo voldria, jo saber. I en aquest cas fem servir l'infinitiu. Per tant, recorda-ho, en les construccions per expressar desig o preferència, quan el subjecte de les dues oracions coincideix, l'oració subordinada du el verb en infinitiu. I quan el subjecte és diferent, l'oració subordinada va en subjuntiu. I ja està. Fàcil, oi? Doncs fem un test per posar-ho tot en pràctica.
voldria, que pogués, que pugui, poder, respirar sota l'aigua. Molt bé! La resposta correcta és poder, perquè el subjecte coincideix en les dues oracions. Jo. Una altra. M'estimaria més que facin, que fessin, fer més programes d'humor a la tele. Doncs sí, en aquest cas la resposta correcta és que fessin. No podem usar l'infinitiu fer perquè el subjecte no és el mateix en les dues oracions. I tampoc podem usar el present de subjuntiu, facin, perquè el verb de l'oració principal està en condicional, m'estimaria més. Recorda que el present d'indicatiu va amb el present de subjuntiu i el condicional va amb l'imperfet de subjuntiu. Una més. Prefereixo que escolti, que escoltés, escoltar, música quan vaig a la feina. Exacte! Com que totes dues oracions tenen el mateix subjecte, jo, fem servir l'infinitiu. I l'última. Desitjo que hi hagi, que hi hagués, haver-hi seients lliures al tren. Genial! En aquest cas, l'opció correcta és que hi hagi, perquè la segona oració és impersonal i, per tant, el subjecte no coincideix. I com que el verb de l'oració principal va en present d'indicatiu, hem d'usar el present de subjuntiu en l'oració subordinada. I ara sí, acabem el vídeo. Però, si vols, vés als comentaris i digue'm quin desig li demanaries al geni. I no t'oblidis de fer-me un m'agrada si el contingut del vídeo t'ha semblat útil. Adeu!